Avui, en què també ens fixem en les rutes comercials de tot el món, que estan trontollant. Les autoritats xineses van ordenar el confinament de Xangai, en vam parlar fa uns dies al programa, per l'augment de casos de Covid. I estenent-se com una taca d'oli, cada vegada són més els vaixells que fan cua per descarregar al seu port, el que té més tràfic de contenidors del món. És el que té més moviment ara mateix. I com veuen, el que hi ha ara en aigües d'aquest port és una gran quantitat de vaixells que estan esperant per carregar o per descarregar les seves mercaderies. Albert Oñate és el director general de COSCO Shipping Lines a Espanya. És una de les empreses líders en el sector de vaixells portacontenidors. Bon dia i gràcies per ser als matins de TV3. Ja fa una setmana que estem veient, sobretot aquests mapes, també algunes imatges que ens arriben de la zona, i aquest confinament continua sent molt i molt estricte a Xangai i està afectant també l'activitat econòmica. Vostès estan notant aquestes repercussions i temen que puguin anar més encara en les pròximes setmanes? Jo crec que no. Jo crec que va millorant de la situació. Aquestes imatges són molt espectaculars. Hi ha molt vaixell pesquer, hi ha una altra tipologia de la zona amb vaixell petit que distribueix també de mercaderies, però sí que hi ha una afectació que s'està, jo crec, controlant i reduint, i al final tornem a una situació similar a la que va passar a Europa o a Espanya amb el març del 2020, amb un confinament total de la població, però l'activitat portuària es va desenvolupar no amb una normalitat absoluta, però jo crec que amb una eficiència prou gran. Com ens hem d'imaginar el que està passant aquí, més enllà de veure el mapa? Són vaixells que estan totalment aturats o que estan fent una cua i a poc, com en una retenció de trànsit, van avançant? Sí, són vaixells que estan fent cua, són vaixells grans, són vaixells petits que esperen que descarreguin els vaixells grans per agafar part de mercaderies i portar-ho cap a ports més petits. El tràfic fluvial és molt important, amb la qual hi ha una quantitat molt gran també de vaixells petits. I després també aquí estan tota mena de vaixells. Hi ha pesquers, hi ha granalers, hi ha petrolers, etc. I un cop t'has posat a la cua, diguéssim, no hi ha un carril per avançar, eh? No hi ha un carril per avançar. En funció de la tipologia del vaixell o el moll on tens que atracar, tens unes prioritats o tens unes altres, però toca esperar, això sens dubte. Això també ho sap de ben a prop Jordi Torrent, que és el cap d'estratègia del Port de Barcelona. Bon dia i gràcies per ser avui al programa. Això està passant a milers i milers de quilòmetres d'aquí, a Xangai. Però els responsables d'alguns ports europeus han dit que esperen que aquesta situació els arribi aquí i que pugui ser tan o més greu que la dels pitjors moments de la pandèmia. A Barcelona, quina és la situació ara? Com començava a comentar l'Albert, a Barcelona tenim una situació de bastanta normalitat. És veritat que tenim les terminals de contenidors amb uns nivells d'ocupació bastant elevats, però la situació és de normalitat. De fet, és un sector que porta 2 anys patint disrupcions i des de confinaments, vagues de transport, etc. I crec que s'està acostumant a treballar en aquest marc de disrupcions, intentant incorporar el màxim de flexibilitat. Però avui en dia la situació és de bastanta normalitat. Diu que les terminals de contenidors tenen un nivell d'ocupació elevat. Això és bo? És dolent? O ni una cosa? Això és... Els nivells d'ocupació que tenen ara no són els habituals en una situació prepandèmica, perquè estan molt plenes, perquè els vaixells no funcionen com funcionaven abans, perquè el transport tampoc no funciona com funcionava abans, però de moment, insisteixo, una situació de molta normalitat. Derivada del que ha passat ja els últims mesos, vam parlar en el seu dia d'aquell col·lapse derivat d'aquell vaixell que es va quedar aturat al canal de Suez. En aquest cas, del que està passant ara mateix a Xangai, ja han arribat alguna conseqüència aquí? Aquí els vaixells que arriben d'Àsia triguen a arribar aquí 3 setmanes aproximadament, entre 3 i 4 setmanes, i les disrupcions que es produeixen a l'altre costat del món, nosaltres les sentim 2 o 3 o 4 setmanes més tard. Però, de tota manera, insisteixo, aquesta situació no és nova, va haver-hi un tancament del port de Ningbo, de la ciutat de Ningbo també, que és el segon o el tercer del món, i aquí a Barcelona, afortunadament, i en general a Espanya, aquestes disrupcions s'han notat molt menys, per exemple, que la costa oest dels Estats Units o que la costa est dels Estats Units ara, o fins i tot que ports del nord d'Europa. Perquè són les que tenen un trànsit més intens amb Xangai? Perquè tenen unes característiques diferents, tenen probablement menys oferta portuària, el nostre sector, les nostres terminals, són unes terminals amb una productivitat molt elevada, per motius diferents. Però aquí a Europa les disrupcions s'han notat, i no dic que la situació sigui d'absoluta normalitat, s'han notat menys que, per exemple, el continent americà, per exemple, clarament. Per una empresa que es dedica a flatar aquests vaixells carregats de quants contenidors hi pot haver en un vaixell dels grossos? Els més grans són de 20.000, 22.000, contenidors de 6 metres, venen aquí vaixells de 14.000, 16.000, són vaixells que tenen 300, 400 metres d'eslora. Bé, vull dir que és complicat. Quina disrupció suposa una aturada o una frenada com la que hi està havent a Xangai a l'hora d'organitzar
suposo que han de treballar vostès amb setmanes o fins i tot mesos d'antelació. Clar, sí, hi ha una previsió, com deia, i ja l'efecte per mar és una qüestió, però després els contenidors a terra han de sortir, amb la qual també es tensa molt de la cadena, tema de camió, tema de sortida de ferrocarril, fins i tot de serveis aduaners, etc. Tota aquesta situació provoca retards, bàsicament són retards a les connexions, a les escales. Quan arribem i ens posàvem en cua, com deia vostè abans, les cues poden ser més o menys llargues, les cues en un port suposen que els propers ports també arribarem en retard i també perdrem si és que teníem una finestra per poder operar. És una complicació global i és una complicació que se'n va arrossegant. I fa augmentar els preus també? Els preus ja no tant això, perquè hi ha èpoques similars. Els preus és més una qüestió d'oferta i de demanda. El mercat dels nòlits és lliure, pràcticament a tot el món. Hores d'ara també han pujat molt, tampoc a tots els tràfics, però més té a veure amb una oferta molt forta i amb una demanda limitada, entre altres qüestions, perquè els vaixells estan molts més dies per fer el viatge d'anada i de tornada. S'estima que poden estar un 20% més del temps. Això significa que hi ha menys contenidors disponibles, que hi ha menys espai disponible i fa que hi hagi una demanda més forta i els preus pugin. Aquí a Barcelona ho han notat, un augment del preu de portar un contenidor des de la Xina o des d'on sigui? Bueno, a nivell d'operativa portuària els preus no han incrementat. És veritat que el nivell de nòlits entre Àsia i Europa en els últims 2 anys s'han incrementat substancialment respecte als preus prepandèmics, multiplicant-se per 3, 4 o 5 vegades els nòlits. Això és una afirmació pública que es pot mirar als diversos índexs que hi ha publicats. I la causa principal d'aquest augment de preus quina seria? Aquestes disrupcions que hi ha hagut, òbviament, el combustible és més car ara que fa uns mesos. Jo li diria, des del març del 2020, el món, parlant del tema de transport, és un altre. I la pandèmia, que no està superada, perquè ho sabem, però des de a nivell portuari i a nivell del transport està encara plenament viva. Llavors, des d'aquella època hi ha una disrupció absoluta. Hi ha èpoques que en uns països, en una banda del món, la cosa funciona bé, però arriba a l'altra banda del món i resulta que hi ha restriccions per al Covid. Ara estem mirant molt els ports de la Xina, i en concret el de Xangai, però fa uns mesos, possiblement, en altres ports que ho estaven patint. Llavors hi ha un encariment, bàsicament perquè la demanda és molt alta, els béns de consum ha pujat molt des de l'inici de la pandèmia, la demanda de transport és alta i hi ha una oferta que abans era suficient i ara, des de luego, que no ho és. Què ens arriba a Barcelona des de Xangai? De tot. Probablement sí, la gent no ho veu a l'estudi aquest on som, però moltes de les coses que estic veient aquí al meu voltant, sigui senceres o components, venen de ports asiàtics, i Xangai és el primer del món, de Xangai, de Ningbo, de Shenzhen. Llavors, molts béns de consum, molts béns semi-industrials, pràcticament moltes de les coses que estic veient jo ara al meu voltant, o senceres o en part han vingut de Xangai o d'algun dels ports en els quals els vaixells que venen de Xangai escalen abans d'arribar fins aquí a Barcelona. Per una empresa com la seva, treballar amb origen o destinació a Xangai és la principal via? És el principal tràfic que hi ha, que existeix, sí. A Espanya, qualsevol port espanyol, són els tràfics que hi ha amb l'Extrem Orient i en concret amb la Xina. I quins són els sectors que hi treballen més? Els sectors de què nosaltres... Sectors empresarials, és a dir, es tracta de menjar, de productes tecnològics... Portem de tot una mica, portem químic, portem molta roba, portem molt producte acabat, portem també electrònics, matèria primera també es porta, i a l'inrevés, nosaltres exportem molt tipus de mercaderia. Per exemple, Barcelona és líder amb l'alfals, que s'exporten moltíssims de contenidors, hi ha també molt químic, hi ha maquinària. Els ho preguntava perquè en situacions com aquestes sempre un dels primers temors és que no ens arribarà tot el que ens ha d'arribar. És un temor que és comprensible, però és racional o no? Bueno, que és racional o no és molt relatiu, però no és un temor que haguem de tenir, en cap cas. No va passar en els pitjors moments de la pandèmia, en què hem estat pràcticament 2 mesos tancats, i no passarà ara. Com deia l'Albert, poden haver-hi retrasos en l'arribada de determinats productes, com també ha passat en els últims 18 mesos, diguem-ne, però no hem de patir en aquest sentit. Un dels efectes d'aquesta crisi que s'ha originat a Xangai, també en vam parlar fa uns dies al programa, és que ha augmentat el transport ferroviari de mercaderies entre Àsia i Europa. Per aquesta ruta que veuen de gairebé 14.000 quilòmetres i circulen també centenars de trens. Tot i així estem parlant que l'any passat es van transportar en tren 1,5 milions de contenidors i en vaixell uns 25 milions. Per què encara la majoria d'empreses no trien el tren per fer aquests trasllats? A veure, aquesta és una foto de finals de l'any passat que va anar
com es diria col·loquialment, com un tiro, realment, però clar, arrel de la guerra d'Ucraïna això ha canviat, ha canviat substancialment les últimes setmanes, mesos. Però és veritat que... Perquè aquesta ruta passa per Moscou i per Bielorússia. Correcte, no passa per Ucraïna, però les empreses ara, aquestes setmanes, mesos, tenen moltes reticències d'utilitzar aquesta línia perquè els hi fa por, una mica, no?, en general, arrel de la situació explosiva que hi ha a la zona. Però deies la xifra aquesta d'1,5 milió i 25 milions com a comparativa, que pot semblar molta diferència. Primer, que els trens poden transportar 50, 60 contenidors. Un vaixell, com deia l'Albert, els més grans que arriben a Barcelona superen els 20.000 contenidors. Llavors hi ha un tema de capacitat molt important i que això fa la gran diferència. L'altre, hi havia un tema de preu també, que el ferroviari tradicionalment era més car que el marítim. Ara s'han igualat les coses molt, però la principal diferència entre un i altre és la capacitat. El principal avantatge del tren respecte al barco és que són més ràpids. Triguen menys a arribar a Europa i com més a prop de la frontera russa estaves, més ràpid arribaves. Com més lluny, la diferència no es compensava tant. Però la principal diferència és un tema de capacitat, de les línies i dels trens. Sigui com sigui, l'any passat les connexions ferroviàries des del Port de Barcelona van constatar aquests canvis en el transport de mercaderies. Més de 300.000 contenidors van arribar o sortir del port amb tren. Això és un 18% més que l'any 2020. Quin percentatge suposen aquests 300.000 contenidors del total que arriba, del que entra o surt del Port de Barcelona? Aquest 18%, és a dir, de tot el que s'importa i exporta a través del Port de Barcelona, excloem aquí el trànsit, que són els contenidors que baixen d'un vaixell, queden en un moll i pugen en un altre vaixell, de la importació-exportació un 18%, que és un percentatge molt similar al que hi ha en un port considerat molt ferroviari com el de Rotterdam. Per tant, és un cas de molt èxit del qual estem molt contents, la comunitat logística portuària de Barcelona. Les connexions ferroviàries del Port de Barcelona són d'aquells temes que recurrentment l'empresariat català demana i reclama al govern espanyol. Tenim algun horitzó perquè estiguin acabades? Aquí hi ha molts temes que no tenim temps de parlar-ne. Una cosa és la connexió amb l'ample internacional, amb Europa, una altra cosa són les connexions internes del Port de Barcelona, els nous accessos. En aquests àmbits s'està avançant més que en els últims anys, però encara som lluny de tenir la solució desenvolupada, però s'està avançant, però encara som lluny, sobretot amb el tema dels nous accessos ferroviaris del Port de Barcelona. L'altre són les connexions amb la resta de la península. Aquí tenim un projecte per desenvolupar apartadors de 750 metres d'aquí, entre Barcelona, Tarragona, Lleida, Saragossa, Madrid, que aquest està en marxa i si tot va bé amb 2 o 3 anys estarà fet. Llavors, parlem de diversos projectes. Alguns van lents i d'altres van més ràpids, però en general el tràfic ferroviari del Port de Barcelona els últims 2 o 3 anys és un cas notable d'èxit a la península. I que pugui seguir creixent els pròxims anys. Sí. El transport marítim pot créixer o ha arribat al seu límit? No, jo crec que sí que podrà créixer. No parlem sols de contenidors, hi ha molts tipus de tràfic, sí, de la demanda està molt alta, la containerització és un fet molt important, jo crec que va ajudar a la globalització i tot aquest model econòmic ara està una mica en dubte, però jo crec que els hàbits de consum serà molt difícil que canviïn. Hi ha molts vaixells nous encarregats, la majoria són vaixells molt grans. El model de vaixell gran que escali a pocs ports, i en aquests ports hi ha una part per al consum intern i una part que s'ha de transbordar amb altres ports, amb un altre tipus de vaixells, està plenament vigent, amb la qual cosa jo crec que continuarà durant molt de temps i jo crec que és insubstituïble a hores d'ara. Albert Oñate, director general de Cosco Shipping Lines, gràcies per ser als matins de TV3. També a Jordi Torrent, el cap d'estratègia del Port de Barcelona. Que tinguin bon dia.